del camino me senté, quemé mis naves, me olvidé de pensar y en el vacío nació esta canción para Pilar. Oh, nena, i tu per què has vingut a veure? Què és el que t'importa més en aquest moment? Què és el que et preocupa? La part sentimental. Molt bé, doncs anem-ho a veure. És veritat que estàs sola, se't veu molt sola, però no trigues a trobar un noi. I en qualsevol lloc. I una bona persona que tindràs una relació molt maca. Cada tarde los veo pasar, no hay dos personas que se quieran más. Si se miran, ponen tanto amor que se adentran en este corazón. De sus labios brota tanta paz. En sus manos hay sinceridad, a sus ojos todo es natural, son tan felices que me hacen llorar. Si tú los vieras divertirse como niños, viviendo el lunes como si fuera un domingo. Tú los vieras como yo los miro cuando sea. Vols que et portin la bici? Va, Sí? sí. Va, puja. Oh, espera. Què? Està rebentada. Ah, ja està, piquem aquí que ens deixin trucar a casa i que avisin una grua. Sí. Som-hi. Que ens deixaria trucar una grua? Allà. Què et passa? Què? Què? Háblame de ti, de la libertad. Si las clases te aburren, ¿hacia dónde vas? Háblame de ti, de la soledad. Si has hablado con ella o te cae muy mal, háblame de ti, háblame de ti. Y cuéntame si tú has podido ver al silencio llorando cada atardecer. Háblame de ti, quiero conocer. Si comprendes que la
Escolti, sóc el president de l'associació de veïns i al vespre se m'han queixat molt de que fan molts crits i a veure si ho poden baixar una mica o arreglar una mica perquè no pot ser això. Sí, home, sí. Apa. No, nena, no, aquí està. Jo t'estic dient el que surt. Però com vol que passin totes aquestes coses? Oh, perquè són així. Ho sento, però no m'ho crec. Molt bé, adéu, adéu. Ja tornaràs a venir, Fred Astaire ha vuelto.